Bona tarda, són les 7. Us saludem des de Vic per començar aquest torn de tarda d'avui dimecres 7 de desembre i ho fem des del Centre Cívic Joan Triadú, que s'ha convertit en un espai d'exposició i de mostra, com per exemple en aquesta 7a edició de la mostra de pessebres de l'Associació de Veïns de Vic Nord. Jo encara no tinc el pessebre muntat a casa, per tant, jo avui, quan estigui per aquí, d'aquí uns minuts que veurem tots els pessebres que hi ha aquí exposats, hauré d'agafar alguna idea, a veure si a casa aquests dies doncs munto també el pessebre i estrenem com cal les festes de Nadal. Guillem Rico, bona tarda. No sé si tu ja has muntat el pessebre a casa teu i si t'atreviries a fer alguna cosa tan grossa com aquests pessebres que tenim per aquí darrere. Bona tarda, Guillem. No he muntat el pessebre encara i tampoc m'atreviria a fer una cosa d'aquestes. Primer, perquè no en sé, i segona, perquè no tinc temps ara. Em sembla que ens arribarà Nadal abans de tenir-lo fet. Per tant, de seguida veiem com ens expliques com els ha construït i tot plegat. És un dels temes nadalencs que tindrem al programa d'avui, però en tindrem d'altres, com per exemple aquests que us avancem al sumari. La Incòmoda és una associació que fa projectes vinculats amb el feminisme. Fa poc han rebut el Premi Igualart, que dona l'Ajuntament d'Igualada per impulsar projectes culturals i artístics que són d'àmbit local. Coneixem quin és el seu proper projecte, Maternitats. Netejar, arranjar i millorar, aquest era l'objectiu del veïnat de Cal Rosal, que fa uns dies es va concentrar per netejar i arranjar algunes zones d'aquest nucli de població. Els van visitar i avui veurem quin va ser el resultat final d'aquesta jornada de treball. El mes de desembre ens acosta arreu del territori a les tradicions més arrelades de casa nostra durant les festes de Nadal. A Vic, l'Associació de Veïns Vic Nord ha mantingut la tradició, la flama de la tradició pessebrista, amb una nova edició de la mostra de pessebres que ha recuperat, com veiem abans, el format d'exposició. Allà hi tenim en Guillem Sánchez. Has pres vista ja? Bona tarda de nou. Hola, Guillem. Hem pres alguna vista, però de fet jo si això ho hagués de muntar a casa també tindria feina i em sembla que no tinc massa temps. De fet, jo a casa posem el naixement amb l'estable i amb els elements principals del pessebre i poc més. Però qui en sap molt de pessebres i qui és un dels protagonistes també de l'exposició i de la mostra és en Toni. Toni, bona tarda. Hola, bona tarda. Quants pessebres i diorames tenim aquí al Centre Cívic? 34 n'hi ha. 34, que això són molts, són pocs, perquè... Suficients, perquè més potser seria cansaria. I en canvi 34 es poden anar digerint bé, mirant-los un per un, bé. Toni, estem en aquesta 7a edició de la mostra de pessebres que organitzeu des de l'Associació de Veïns de Vic Nord, amb pessebres, alguns dels quals que fan referència a indrets, a icones d'aquí la comarca, oi? Sí, i de la ciutat de Vic també. Per exemple, aquest que tenim aquí davant és de l'antiga fàbrica dels Tortosins, que doncs és el Girbau, l'original Girbau, que es veu amb aquesta imatge. També tenim la capella de Sant Jaume, que la tenim per aquí. La vista, bueno, ara està molt tapiada, vull dir, no està gaire en bones condicions la realitat, però aquesta rèpliques és maca. I de fet, jo per aquí també he vist, Toni, algun altre pessebre, algun altre diorama que fa referència a llocs icònics d'aquella ciutat i llocs que queden molt, molt a prop d'aquí on som ara. Aquest d'aquí és el temple romà, molt maco, i amb els carrers adjacents i el Palau Montcada, vull dir que està molt bé. Està molt ben fet, amb molta perspectiva. I també aquí en tenim un altre, em sembla, que alguns dels espectadors coneixerien, oi? I tant. Aquest, amb uns dels vigatans, tothom l'ha de conèixer, sobretot el senyor bisbe. Vull dir que... Hem de dir que és el de la catedral de Vic, per qui no l'hagi vist. Toni, d'aquesta mostra en destaquen per això aquestes dues obres que tenim aquí, aquests dos grans pessebres, aquestes dues grans muntatges. De qui són obra i a què fan referència? Sí, aquesta és el castell de Montsolís, i és el Joan Segalés, que és pessebrista de Calldetenes, del grup de Calldetenes, que sempre fa aquests pessebres monumentals, o aquestes maquetes monumentals. I amb unes estatuetes petites, vull dir, tot mini, però... Ha de portar molta feina, això, de portar... Molta, molta, però com que li agrada, doncs nosaltres contents que li agradi, i mira, i així ens fan aquestes obres meravelloses. I aquí a l'altra banda, Toni, tenim una altra gran construcció, que això em sembla que ens hauríem d'anar cap a un altre punt de Catalunya al qual fa referència, oi? Mateix, aquí tenim la catedral antiga, diguem, de Lleida,
I, bueno, una obra també feta, i tot ho ha de fer a escala, eh? Aquest senyor, vull dir que ha de prendre mides, vull dir, té feina. Aquests dies, quan teniu obert? Quan pot venir la gent aquí a veure aquesta mostra, Toni? Normalment, durant la setmana, de dilluns a diumenge, de 6 a 8 de la tarda. I els festius, i diumenges i festius, al dematí, de 11:45 a 2:45. Perfecte. Doncs, Toni, animem a tothom a venir cap aquí. Si em deixes, vaig a parlar un moment amb la Maria, també, que la tenim per allà. A veure, Maria, acosta't cap aquí, sisplau, que em sembla que també ets bastant culpable d'aquesta mostra de pessebres. Quanta gent podríem dir que ha passat per aquí des de que es va inaugurar a finals de novembre? Ja superem els mil, sí, sí, sí. Què passa que el fort ve ara? Però sí, sí, molt bé, tenim... És una cosa que la gent l'espera. O sigui, és una tradició que jo la considero que és més art ara ja, però la gent en té ganes, vull dir, se'n van entrant i ara el Bocorella ja va corrent, i en fi, sí, sí. Per tant, aquests dies de Mercat Medieval animem a tothom qui vingui aquí a Vic a passar un moment per aquí al Centre Cívic i a veure aquesta mostra, oi? Bueno, amb la mà de gent que ve pel Mercat Medieval seria boníssim, el que passa que no sé si la gent del Mercat Medieval, però bueno, seria interessant, no? I tant, com... Segur que estan interessats, Maria, que segur. Sí, que sí, que sí. Doncs gràcies, Maria. Jo el que he de fer, Guillem Rico, a veure si seguim cap aquí un moment, perquè és que ens hi podríem estar fins a les 8 del vespre aquí anar mirant pessebres, mostres i diorames. Jo et vull fer un joc, a veure si saps a què fa referència, a quin lloc fa referència a aquest pessebre que tenim aquí muntat. Va. Jo crec que un lloc de la, així, per no ficar gaire la pota i poder la cagaré, un lloc d'així de la Costa Brava, m'he de ser més concret, o no? Va, t'ho compro, Guillem. Mira, això és Tossa de Mar. És Tossa de Mar, per qui no ho hagi pogut veure amb la imatge que ens oferia la nostra càmera, en Miquel Àngel, és Tossa de Mar. I és ara, ara faré allò de dir, ho havia pensat i no m'he atrevit, però ho havia pensat, eh? No cola, Guillem, no cola. Si el vols veure, pots venir fins aquí, fins al Centre Cívic Joan Triadú, a veure aquest i els 33 més que tenim per aquí repartits. Doncs va, espera'm aquí, que quan acabi el programa vinc a fer concurs d'endevinar a veure on són els diorames. Gràcies, Guillem. I vés a fer el pessebre, també, si no. Molt bé, doncs no deixem de parlar de Nadal. Parlem ara d'un altre dels punts de més afluència turística a la comarca d'Osona aquests dies del pont. Fèiem referència ara amb aquesta connexió al Mercat Medieval de Vic, però un altre dels punts forts és Espinelves, on ja s'hi celebra la Fira de l'Avet des del cap de setmana passat i que encara s'allargarà fins diumenge. Una gira, com dèiem, que tindrà continuïtat doncs, fins a final del cap de setmana. En parlem amb en Jordi Geli. Jordi, regidor de Turisme i Dinamització, bona tarda. Amb la Fira de l'Avet en marxa ja es pot dir que la campanya de Nadal al poble i a la comarca està en marxa, no? Quan comença la Fira d'Espinelves i és Nadal. Sí, sí, el Nadal a Catalunya comença a Espinelves i ja portem 5 dies de fira. Com està anant la fira? Doncs la veritat és que està anant la mar de bé, perquè esperàvem que la tongada forta seria la segona, perquè coincidim amb el Medieval de Vic, però bueno, hem portat 4 o 5 dies que portem 2 laborables i 3 festius i moltíssima gent, vull dir, contentíssims, a tope. De fet, el punt aquest de que els dies festius queden entre setmana, hi ha gent que agafen la pont per una banda i hi ha gent que l'agafen per l'altra, suposo que això us beneficia, no?, per l'afluència. I tant, aquest any són dos ponts i un aqueducte, vull dir que més bé impossible. Quanta gent calculeu que pugui arribar a passar durant aquests dies per Espinelves? Espinelves és molt petit, és un poble de 250 habitants, i si en aquests 9 dies superem els 80-90 mil persones, quasi bé és que ja no n'hi caben més, vull dir que no, ja no podem passar, ja no podem fer rècord. A nivell logístic, d'aparcaments, la restauració, això es pot suportar tota aquesta massificació o gran afluència de gent? Com ho gestioneu, això? Per encabir-hi tothom? Per... Aviam, tothom, tota la comarca em va bé. Tota la comarca, tot el que són, bueno, o subcomarques, Montseny, Guilleries, Osona, tots els pobles del voltant em van bé. I llavors, evidentment, els que estan a dintre el poble, doncs encara més. Aquesta edició ha servit també per entregar l'Avet d'Or a l'actor i presentador Quim Mas Ferrer. Per què se li ha donat a ell? Què heu valorat en aquest cas? Bueno, ho hem valorat que quan va fer el Foraster, llavors ell quan va batejar la seva filla, és fill de Sant Feliu de Buixalleu, Arbúcies, Espinelves, això és d'aquí, és de molt a prop.
Parlàvem ara de l'afluència de gent, de com gestionar l'arribada, els aparcaments i tot plegat. Què aconselleu a la gent que vulguin visitar la Fira d'Espinelves? La Fira dura 9 dies. Aconsellem que l'hora més crítica per entrar al poble doncs són els festius, els 4 festius que hi ha, i que a dos quarts d'una, quarts de dues, és complicat, però deixant a part aquestes hores, són molts dies i diferents hores, i la gent doncs va vinguent escalonada. Quina previsió tenen de venda de bets? Com aquest any? Aviam, aquí hi ha 10 parades de bets, els bets els venem d'un en un, i si entre tots arribem a 5 o 6.000 bets, doncs ja podem estar contents. Perquè això una mica, com ha anat la temporada, diguem, dels avets? Això no sé, a nivell de meteorològic, com es pot haver afectat? Aquí Espinelves és familiar, és tot molt familiar. No som empreses molt grans per la producció o per la venda d'arbre de Nadal. Però bueno, al voltant d'Espinelves, sobretot Sant Hilari, doncs allà sí que s'exporta, i avets envien avets a Itàlia, França, Anglaterra, cada vegada més, i Espanya, evidentment. Les condicions meteorològiques han influït amb la producció, diguem? Aviam, els camps de vets es nota, aquesta sequera que portem quasi bé, i amb aquestes temperatures des del mes de maig, vull dir, no ajuden en res. Però bueno, de moment els avets, doncs, s'han anat arrencant, van sortint, poder porta més feina perquè el terreny està molt més sec, però de moment tothom està content. Molt bé, doncs, Jordi, moltes gràcies per ser avui aquí al Torn de Tarda, que acabi d'anar bé aquests dies en què Espinelves acaba sent, no?, una mica un dels punts neuràlgics del Nadal al territori català. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies per ser aquí. I el que fem ara sí que és deixar de parlar de temes pròpiament nadalencs, perquè el col·lectiu Incòmode ha estat el guanyador del Premi Igualart. Amb aquest guardó es donarà suport al projecte de presentació pública de maternitats a Igualada en una exposició que ha visitat la Mireia Aguilella. De què va aquest projecte guanyador de l'Igualart? La proposta que vam presentar era una exposició que anés annexa amb la revista que publicarem de cara a l'abril aproximadament. Llavors l'exposició s'anomenarà Maternitats, igual que el número que estem treballant ara i que es publicarà de la Incòmode. I l'objectiu una miqueta és fer una exposició que parli dels continguts de la revista i que sigui també d'un to didàctic com ho és la revista, i alhora fer enquestes vives per poder fer que la gent participi i poder tindre una imatge més clara de què pensa la gent d'Igualada, no?, de la temàtica. Llavors, en l'exposició també què hi veurem? Hi veurem una miqueta, doncs, això, dels continguts que ja han aparegut a la revista, però que al final arriben a un públic molt reduït, perquè normalment fem unes tirades de 150 exemplars o alguna cosa així, i llavors doncs aconseguirem arribar a més gent fent una exposició al centre de la ciutat, gent que potser no ens coneix o que no té tanta curiositat pel feminisme i per tant no s'acosta a aquest tipus de publicacions o de presentacions, no? Dirigida a mares, però també a no mares i tota la societat en general. I sota aquesta mirada de perspectiva de gènere que sempre teniu també com a Incòmode. Exacte, sí. Sí, va dirigida, bueno, encara no hem realitzat cap enquesta ni res, però la idea sí que és una miqueta que tothom pugui arribar a contestar a algunes preguntes, inclús ara a la revista estem preparant un test que és quina filla ets, no? Perquè al final, o quin fill o filla ets, perquè al final pues, també pugui participar gent que no ha tingut l'experiència de ser mare o perquè no ho ha decidit o perquè no té l'edat o pel que sigui. Tocareu a la revista continguts que desgraciadament potser encara són una mica tabú, com ara quins? Parlarem de violència obstètrica, parlarem de l'avortament, parlarem de la decisió de ser o no mare i de la pressió social que hi ha entorn de tot això, parlarem dels rols que hi ha assignats a les mares en el cinema, i bueno, una miqueta al final és anar tocant temes que de manera més extensa o menys. I sí que és cert que hi ha molts temes doncs, que potser poden ser una miqueta incòmodes, però l'objectiu ja és aquest, no? El nom de la revista és aquest.
I el que volem és això, tocar temes que potser toquen una miqueta la llaga, però creiem que són necessaris i que al final nosaltres aportem una miqueta de llum, però tampoc som expertes. Al final és sembrar una miqueta el dubte, la idea, i que la gent, doncs, a partir d'aquí comenci a plantejar-se més coses, no? Els orígens de la Incòmoda comencen el 2019, sí. I sou quatre dones. Exacte, sí. En 2019 és l'any que decidim que tenim ganes d'ajuntar-nos i fer experimentació gràfica amb el feminisme, no? com a tema. És la intenció principal. Reivindicació feminista, sí. I des d'una estètica molt potent. Sí, totes som tres de les integrants, ens dediquem al món de les arts visuals o del disseny i de la il·lustració, i teníem clar que volíem cuidar molt aquesta part i disfrutar-la també. I juntament amb un contingut, no, que també ens interessava molt. I podeu començar a fer aquesta revista gràcies a guanyar uns pressupostos participatius, sí. Sí. De l'Ajuntament d'Igualada. Exacte, aquí realment és quan ja concretem, no, què podem fer. Veiem aquest programa, Impuls, i de les idees que sorgeixen decidim tirar endavant aquesta, no, la proposta de revista, no, del projecte editorial de divulgació feminista. I ja en el primer número imprimiu una tirada prou gran. 150 exemplars, crec que van ser, que són els exemplars que sempre tirem endavant, i bueno, és una tirada gran per ser un projecte petit, però bueno, segueix sent una tiradeta petitona. Cada quan publiqueu i quins objectius teniu? Val, doncs publiquem anualment perquè no podem abarcar més, treballar més assiduïtat, i l'objectiu, doncs, sobretot és divulgar temes sobre feminisme, i mentrestant que nosaltres aprenem, no, moltes de les temàtiques que treballem, i col·laborar amb dones especialistes i expertes sobre temes que tractem i que puguin aportar la seva visió i poder-la traslladar, pues, a la ciutadania. Sobretot és un projecte molt pensat per la gent d'Igualada. Trobeu a faltar aquesta visió més feminista i més des de la perspectiva de gènere pel que fa a la il·lustració, les arts gràfiques? Sí, tenim referents, no, d'il·lustradores i dissenyadores que treballen, i ens interessen molt, i volíem treballar-ho també nosaltres aquí de manera local també. Llarga vida a la Incòmoda, amb aquestes incomoditats, sí, sí. Que doneu a la societat perquè reflexioni. Unes 80 persones han participat en la rentada de cara de la part nord de Cal Rosal, una iniciativa del veïnat que ja ha donat resultats. S'han intervingut en una trentena de punts, per exemple, per borrar pintades, per arreglar voreres o senyalització. Els nostres companys de Televisió del Berguedà n'han fet aquest reportatge. Tenim previst fer una jornada de neteja de les pintades que hi ha aquí a la façana de la fàbrica i intentar adequar una mica els entorns, netejar-los, i deixar-ho una mica més ben visible de cara que netejar tot el que ens han posat, perquè això provoca un efecte de crida, i molta gent es dedica a pintar-nos les parets i fer-ho malbé d'aquesta manera. Farem aquesta jornada conjuntament amb els del convent, l'Associació de Veïns de Cal Rosal i l'ACE. Consistirà en neteja de parets i dels entorns. A migdia es farà una rossada popular, i la tarda acabarem la feina que ens quedi. Si et convé, continuarem un altre dia, però està previst que en diumenge es pugui fer tot una mica. L'Ajuntament s'ha compromès a facilitar-nos els materials, o sigui, la pintura i les eines per pintar, i nosaltres hi posarem la feina. La gent que vulgui venir voluntàriament, pintarem, netejarem, i tots els materials que puguin sortir-ne de rebuig i això, també l'Ajuntament s'ha compromès a retirar-los. Bàsicament està pintada aquesta façana que som ara d'aquí a la fàbrica, que dona a la carretera, l'espai també del teatre i del cafè del centre, que també hi han proliferat les pintades, i el carrer que dona cap dintre el carrer Muntanya. També hi ha un tros que també està ple de pintades i també les volem eliminar. Bàsicament són pintades d'aquestes que fa la gent per deixar, això que dic, per deixar una pintada feta, vull dir, no hi ha cap pintada reivindicativa ni cap pintada que representi un missatge de cara que pugui ser considerat com a tal. Són pintades
que algú ha passat aquí proveït d'un esprai i s'ha dedicat a fer pintades. I nosaltres creiem que això ens dona una idea de deixadesa i d'un entorn degradat que, com que la gent que viu aquí no li agrada conviure amb aquest tipus d'ambient. I esclar, això és una reivindicació que portem anys demanant els que vivim aquí dalt, perquè Cal Rosal és una realitat única que té dos, com tothom deu saber, ha estat subdividit en tres municipis, i si mirem les parts municipals, per exemple, d'Urbano o de Berga, hi ha una descompensació en quant a serveis i en quant a estat de conservació abismal. I molta gent s'oblida que aquí a la part que diguéssim que pertany a Berga també hi ha gent que viuen veïns i persones grans, criatures, i estem una mica amb inferioritat nosaltres comparats amb els altres. Vull dir, aquí, per qüestions que la fàbrica va tancar i que va quedar tot abandonat i que sembla ser que no té cap persona que se'n vulgui fer responsable, està tot com està, està deixat, abandonat, hi ha coses que cauen, hi ha perills latents i coses que ningú posa fil a l'agulla per solucionar-ho. Per això els veïns d'aquest costat, juntament amb els d'allà baix, perquè no és pas que Cal Rosal vagi cascú pel seu cantó, hem decidit de posar fil a l'agulla i intentar dignificar aquest barri d'aquí dalt. I fins i tot Cal Rosal, per exemple, tenim el teatre, que encara que sigui aquí a la part de Berga, és el teatre de tot Cal Rosal. I es fa servir per actes que ve de gent de tot arreu. I nosaltres volem que aquest entorn el segui mantenint i millorant i per anar bé poder revertir una mica aquesta situació de degradació que està passant aquí. Tenim la sort de tenir el convent, per exemple, que és un pol d'atracció que ens ha donat a conèixer i tot, i que creiem que ha preservat un espai que d'una altra manera també estaria molt més degradat que el que arriba a estar ara. Bé, doncs s'acosta Nadal, però no deixem de parlar de la Covid-19. La Fundació Altaia de Manresa torna a aplicar restriccions a les seves instal·lacions a causa de l'augment de casos de la Covid-19. Anem cap a Manresa. Quim Roura, fa 6 mesos que havien retirat algunes restriccions seguint els protocols del departament, però ara hi ha novetats, oi? Guillem, canvis, ja ho veieu, mascareta altra vegada posada, tot i que cal dir que aquí als hospitals mai ha deixat de ser obligatori. En tot cas, amb més precaució que mai, perquè aquí a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa de la Fundació Altaia, la Covid torna a repuntar i sembla que també ho ha de fer en els propers dies els casos de grip, que hi havia sigut sempre, però que per la Covid hi va deixar de ser durant una temporada. Per parlar amb nosaltres d'aquestes restriccions i de què comporta això per als familiars, pels pacients i pels professionals, tenim amb nosaltres l'Anna Prat, coordinadora d'infermeria. Bona tarda, Anna. Bona tarda. Escolta, què han de fer les famílies que vulguin venir a veure els seus familiars aquí hospitalitzats? Doncs s'han d'acotar un horari que hem establert de visites, que és de 8 a 1 del matí i de 5 a 8 de la tarda. Llavors sempre és molt important que vinguin sempre el mateix acompanyant, un sol acompanyant, amb la mascareta posada. Anna, estem en una fase restrictiva, però em deies que, si cal, hi ha altres fases encara més restrictives que aquesta. Sí, exacte. Ara, des del dia 1 de desembre, vam passar en aquesta fase i encara n'hi ha algunes que són més restrictives, que és o restringir encara més l'horari o que no hi hagi cap acompanyant amb el pacient que està ingressat. Tot això per culpa o a causa de que la Covid està repuntant. Quines són, per exemple, les dades d'avui de Covid aquí a l'Hospital de Manresa? Actualment, avui hi ha 26 pacients ingressats a la part d'hospitalització i a la UCI se'n troba un d'aquests. I ho dèiem, també la grip, que ara es converteix en un altre actor, que fa temps que no hi era, perquè la Covid no deixava que hi fos, no? Una mica podríem dir-ho, però també teniu casos de grip i pot ser que pugin. Sí, la grip és una infecció que actualment ara mateix està a l'alça, no? Que comencem a tenir ingressos també, i és possible que durant aquests dies hi hagi algun repunt, també. Quins són els perfils de gent ingressada aquí a l'hospital? Els perfils de gent ingressada, sobretot del Covid i que afecten amb el Covid i la grip, és gent d'edat avançada, que té diferents malalties i que llavors el fet de patir aquestes infeccions respiratòries, doncs diguem que els hi descompensen la resta de les malalties que ells ja tenen. Tot això ho dèiem, que afecta a famílies, ara enmig de les festes de Nadal que s'apropen. No sé com ho han entomat les famílies. Suposo que costa, no?, perquè sempre es vol venir a veure un familiar quan està hospitalitzat, però entenc que s'adapten al màxim que poden.
Sí, clar, és una decisió que quan la prenem, no, és difícil, perquè a nosaltres també ens agrada molt, doncs, que les famílies puguin estar amb els seus pacients, però clar, hem de vetllar per la seguretat dels pacients que tenim ingressats i restringint aquestes visites és la manera que tenim de fer-ho, tot i que entenem, no, la preocupació que això pot causar a les famílies. I els pacients, com ho han rebut? Bé, quan la gent està ingressada, està acompanyat, és un punt a favor, però jo penso que si aconseguim transmetre amb els pacients, no, que nosaltres el que volem és la seva seguretat i que puguem evitar els contagis dins de l'hospital, doncs jo penso que és una manera que accepten les restriccions que s'han de prendre. Anna, parlaves de vosaltres, dels professionals. Com s'entoma aquest repunt de casos de Covid, que sembla que això no acaba de marxar mai, no? Sí, no se'n va, de moment no se'n va, però bueno, a nosaltres, igual que a les famílies, també ens agrada molt, no?, que els pacients puguin estar acompanyats, perquè tot això, doncs, millora el seu benestar, però clar, també estem en un procés, doncs, el que et deia, no?, que hem d'evitar que els pacients se'ns contagin dins de l'hospital a causa del Covid i millorar la seva salut. Doncs, companys, Guillem, ja ho veieu, aquesta és la situació aquí a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa de la Fundació El Tall, aquestes restriccions que no se n'aniran fins que els casos de Covid no comencin a baixar. Doncs gràcies, Quim. Recordem això, que la pandèmia encara dura i hem de ser curosos. També nosaltres ho deixem aquí, tornem divendres per parlar, entre altres coses, per exemple, doncs, del Mercat Medieval de Vic o del Mercat de Nadal de Callús, entre altres propostes també ja molt encarades de cara a Nadal. Que vagi molt bé. Fins divendres.